Hola, bon dia, Uri. Bon dia i bon any. Com estàs? Molt bé. Com ha anat aquesta entrada d'any? Bé, molts torrons. Molts torrons? Molts torrons, sí, Bueno, sí. alguna altra cosa, també. Sí. Escolta'm una cosa, com es prepara l'any, musicalment parlant? Hi ha molta novetat i hi haurà Sí? molta cosa. Sí, avui la secció, normalment sí que teníem com unes seccions ficades, doncs avui parlarem sobretot del que vindrà aquest 2015, sobretot també dels primers mesos de l'any, que es preveu molt mogudet, mogudet. Hi ha molta cosa. Si et sembla, comencem ja pel primer que he preparat, Sí, així i tant. pim-pam. I és un músic que porta 13 anys parat discogràficament. És Adrià Puntí, exmembre d'un papa, que hi ha hagut un silenci molt important a la seva figura, sí que ha anat fent concerts, però així Va molt estar fa puntualment. poc a Badalona. Sí, al Teatre Principal ser de el Badalona. principal, oi? El principal, sí, jo vaig poder anar i és que a mi, ja et dic, és un artista que t'agrada? m'encanta. M'encanta. I ara sembla que per fi ja torna a treure nou disc, que és l'etern esperat, que cada any deien sortirà el disc, no sortirà, i sembla que sí, que aquest any ja ha de sortir. S'ha endarrerit molt també perquè hi havia problemes amb la discogràfica no veien bons ulls això de treure el disc, que Adrià volia treure, al final no sé què ha passat, que sembla que s'han ficat d'acord, i aquest any sortirà el treball, que ja tenim el nom. Es dirà La clau de girar el taller. La clau de girar el taller. És l'únic que sabem de moment. Noves cançons, ha deixat algun tastet en els directes també a Badalona, Palau de la Música, que va tocar l'any passat, i justament avui mateix ha tret com un petit EP de 4 cançons enregistrades en directe i que no se sap si aquestes cançons entraran al disc, que no entraran, que ara O ha estem una estat mica... com una avançada només que ha fet... Ell ho fa, aquestes coses, Va no? fent, va movent-se, sí. L'any passat també va treure un llibre que era com, li deia, unes cançons mudes, que veiem les lletres de les cançons o com poemes escrits, però clar, no tenia res de música, i per un músic publicar una cosa que no tingui música, a vegades per la gent és com una mica... Estrany, curiós, sí. I això mateix, també és un músic que no s'ha caracteritzat per ser una persona normal, sempre ha estat allà... És peculiar, peculiar. l'Adrià. O t'agrada molt o no t'agrada gens, eh? Sol passar amb És aquest... així. I jo soc dels que m'agrada molt. M'agrada molt, la veritat és que em torna boig. Ja fins i tot a la seva època d'un papa, dels També. inicis, El jo no el vaig seguies. poder veure perquè era encara molt petit, Clar. però sí que l'ho he recuperat i torna boig. Molt bé. Aquest és un que Doncs aquest sortirà Adrià Puntí. aquest any, no sé quan, sobretot crec que a mitjans d'any, i un que sortirà molt més aviat i que és dels més sonats, dels més esperats que hi haurà aquest any, és la tornada de Blaumut. Blaumut. Van treure el primer disc, que sembla curiós perquè només han tret un disc. Han sonat moltíssim, han estat a tot arreu, però només tenen 12 cançons, em sembla, 12 o 13 cançons. Ah, És sí? el que Doncs el que tu dius, eh? Jo els hi faria ja que porten com 2 o 3. Pues no, només un disc, però clar, els ha donat estar al Palau de la Música, ha estat en el Liceu, han estat a tot arreu amb aquest primer disc, que va sortir ara fa 3 anys, el 2012, que és el Turista, i aquest any ja, també més o menys, que serà a finals de febrer, principis de març, surt aquest segon disc, que de fet tenim poques dates encara. El presenten el dia 26 de març a l'Auditori de Barcelona, una data assenyalada, i estan el dia 11 d'abril també a Girona, al Festival Estrenes. Cosa que sabem que l'estan gravant ara mateix, que l'estan gravant com van fent el primer disc a casa un dels components del grup, que és el bateria, té com un estudi casolà allà a casa, i ho estan fent allà de manera autoproduïda, s'ho fan ells mateixos, treballant a poc. En algun vídeo hem pogut veure-ho, no? Pot ser que ells hi hagi ho fan, això? Sí, van penjant cosetes, i bueno, clar, de fet, del primer disc els hi va anar a la conya i sonava molt bé, doncs segueixen apostant per això. Clar que amb la seva trajectòria, amb la seva tirada que tenen, sí que podrien haver optat per un estudi més professional o més d'aquests que tenen tot de taules. Sí, però potser el so, el que tu dius, no? Si això ha funcionat i el so ha agradat, doncs per què canviar, no? Per això, i és el que faran, seguiran apostant per aquesta forma de gravar a Cervera, de casa del Manel Pedrós, i que ja et dic, moltes ganes també de que surti aquest treball que es preveu dels més esperats, sens dubte, d'aquest 2015. Mitjans de febrer, finals de febrer, principis de març, tindrem ja aquest treball al mercat. Molt bé, doncs estarem al cas d'aquest concert el 26 de març a l'Auditori de Barcelona. I ara anem amb els Catarres. També és un altre molt Uns esperat. altres que sonen moltíssim. Sí, clar, i a més pensa que van guanyar en el seu anterior disc, el disc català de l'any del 2012, o sigui, 2012, perdó, 2013, que el 2014 és aquest, i és un disc superesperat també, sobretot per la gent més juvenil o més adolescent que està escoltant molt els Catarres. I és un disc que sí que tenim més dates que potser amb els Blaumut. El presenten un dia molt especial, el 23 d'abril, que és el dia de Sant Jordi, al Sant Jordi Club. Hem volgut fer tot Sant Jordi, tot Sant Jordi. Mira, aquest vídeo que estem veient dels Catarres està enregistrat a Badalona, a la Donzella, no sabia això. no? No. Doncs mira,
Això és el Donzella. Me surt el Tomàs Molina, que també és de Badalona. Exacte, surt molta gent de Badalona, la Núria Casas, mira en Quim Masferrer, que aquest no és de Badalona, però bé, també hi surt. Va, doncs continuar amb els catarres. Dius el 23 d'abril, dia de Sant Jordi. Clar, i ho fan al Sant Jordi, que és una sala, bueno, és un escenari de 4.000 persones hi caben. Ho he volgut fer aquí a Lo Grande. I tant. I sembla que van bé, d'entrada es van venent a poc a poc i van tirant, van seguint endavant. Igual que els Blaumut han seguit apostant per l'estudi anterior de l'anterior disc que els va anar també, són els estudis Sibelius del David Rossell, tot i que abans tenia l'estudi afincat a Taradell, ara l'ha canviat a Artés, però és el mateix productor, els mateixos mecanismes, diguem, i també el David Rossell, que ha sigut el productor entre molts de Buos, de Charango, de Brahms, d'Epp, que té una tirada molt important i que sembla mentida, però porta 2 anys seguits guanyant el disc català de l'any, discos que ha produït ell. I aquest any, que està allà el Charango, que tenen moltes possibilitats també de guanyar aquest certamen, doncs podria seguir amb la ratxa. Podria continuar, no? Sí, per això et dic. I és un disc que ja et dic, si el concert és el 23 d'abril, vaig estar parlant amb els catarres i em van dir que a principis d'abril o finals de març volen treure aquest disc perquè així la gent se'ls pugui aprendre les cançons i ja presentar-los i que la gent pugui cantar-les amb els ells. I ara mateix l'estan gravant, ara estan a l'estudi ara mateix ficats. Estan treballant. I fiquen fil a l'agulla. Molt bé. Uns altres. Ui, teràpia de xoc. Aquests, uns altres que tornen. Aquests ja porten 4 discos per això. Però són molt jovenets, els Van teràpia. començar la cançó Sense tu, que va sonar amb la Polseres Vermelles. Sí. Clar, va sonar amb Polseres Vermelles, però era una cançó que ja portava 2 anys de vida, que ja l'havien creat. La van crear, no sé si amb 16 o 17 anys, i ara, clar, segueixen sent molt jovenets. Clar. Tot i que ja tenen 3 àlbums al mercat i aquest quart que preparen, que també, sabem, en exclusiva, que sortirà al febrer. Ah, mira, no ho sap encara... Has pogut parlar amb ells també? Sí. Amb qui has parlat? Amb el Massa? Amb el Massa. És el portaveu de a més que ara viu a Sant Andreu, que viu al meu barri perquè està estudiant allà. Està a Barcelona, ara? I ara està per aquí a Barcelona i sí. També sabem el nom de l'àlbum, que es dirà 100.000 històries, i no com el Blaumut i els Catarres, el que han fet és anar al principi de la gravació, vull dir, perdó, no han anat als estudis anteriors, sinó que han anat a l'estudi que van fer el primer disc, que és el que van crear el Sense tu, que els hi va donar també els orígens. I ara mateix crec que ja el tenen acabat, el disc, ja el tenen gravat. Sí, de fet, els vídeos aquests que surten per aquí es poden veure les imatges de la gravació, com han anat, un disc que també és molt especial, ja que ha hagut un canvi de component. Fins l'any passat tenia el Suca, que era la guitarra, ara el Suca va marxar i ha entrat un teclista. Això també li donarà una sonoritat nova, uns experiments, que ja veurem com sona, però que té molt bona pinta, A més, és això, teràpia porten molts anys, i això també, 8 anys sembla que porten ja de trajectòria, i els hi dona una força, el directe també es viurà molt, i serà també uns discos a tindre en compte aquest 2015, que enguany arriba. Un mes falta perquè surti aquest treball. Gravat als estudis aquests a l'inici, que són el 44.4, 44.2... 94.4 és el dial de la nostra emissora de Ràdio Ciutat de Badalona. He aquí el lío. Però sí, allà a Girona, i ara ja et dic, estan a punt d'acabar, crec que ja han acabat gravacions, i aviat ja traurem aquest treball, que tampoc està en cap cançó encara que puguem escoltar. Clar, de fet, ni a Teràpia, ni dels Catarres, ni dels Blaumut, no tenim cap escolta o cap avançament que ens puguin avançar. És tot molt hermèticament tancat. Doncs que comencin ja a treure i que comencin a venir, no? Sí o no? Que els puguem tenir aquí al Pensió, tu extrems. Sí, ara al gener ja surten, és a dir, al gener-febrer, i espero que vinguin, home, i tant. Convidats estan, ens estan veient. Mira, els estem dient aquí, tu, en directe. Qui més? Nyandú. Uns altres, Nyandú. Sí, aquests no els conec, tu haig de dir. Nyandú van ser els guanyadors del Sona Nou del 2012. Sí. I, clar, el 2012 van treure el disc, el 2011 van guanyar el certamen, i sí que han estat molt parats. No parats a nivell musical, que sí que han anat fent cosetes, concerts, però sí discogràficament. Han estat 3 anys sense treure nou material, i coneixem algun detall, que és el nom i la portada. La setmana passada van treure com un making-of de com feien la portada, i és molt curiós, perquè no és la típica portada que puguis fer ordinador ni res. Van agafar un matalàs, van obrir-la per dintre, van treure com uns confetis que petaven, i en el moment de petar van fer una foto, i allà és la portada. No, vull dir, és una portada que van estar temps i dies preparant-ho, és molt currada. I el nom del disc es dirà Boom, és a dir, B-U-M, no amb O, sinó amb U. Sabem que el van gravar als estudis ultramarinos de Costa Brava, i no sabem cançons noves. També estan tancats, no ens ensenyen res més, però ja et dic, també està al Caure, aquest sí que està molt més al Caure, sinó que és a finals de gener que el trobarem aquest treball. I gent que l'ha pogut escoltar, jo no he pogut, m'han dit que aquest disc petarà molt. Sí? Aquest any serà tindre en compte per Nyandú. Nyandú. Que sí que en el disc anterior era molt més una línia molt més folk, molt més pop. En aquest sí que han anat una mica més
al centre i han anat molt més canyeros, molt més rockeros. Més rock, eh? Més boom, potser més aquesta expressió. I és un dels discos que m'han dit que petarà moltíssim aquest 2015 i aviat també que sortirà. També els convidem a vindre aquí. I tant, sí, escolta, m'anem apuntant, d'aquesta llista, Uri. A tots els que sortin aquest any, doncs... Exacte, escolta, vayan passando, no? I aquest any ja et dic, hi ha una borrada de discos que sortiran molts. N'hi ha molts. Un altre. Sí. Joan Miquel Oliver, molt conegut com a el guitarra d'Antònia Font i l'alma mater, també el creador de les cançons d'Antònia Font. D'Antònia Font ho feia tot, menys el cantant, que cantava el Pau de Bon i també el baix, bateria, sí que no ho podia fer ell, òbviament, però que sí que torna. I a més és el primer treball des de la dissolució d'Antònia Font. Van plegar veles al desembre del 2013, així que pels fans d'Antònia Font és un disc esperadíssim també de Joan Miquel Oliver, el que ha anat fent aquest any, i sabem que arriba 5 anys després del Bon Bon Mallorquín, que és el seu anterior treball en solitari, i que va estrenar a la sala Musicland, el Quimi Portet va anar al seu estudi, el va traslladar a Musicland, i va ser el que va estrenar aquest nou estudi del Quimi Portet, en Joan Miquel Oliver. I et dic, no sabem encara dates exactes, però sé que estan gravant o que han acabat aquests dies, és a dir, que jo calculo cap a febrer, març, ja podem gaudir d'aquest nou treball de Joan Miquel Oliver. Joan Miquel Oliver, molt bé. Anem a un altre. Vinga. 2 noms propis, que tenen potser la mateixa recorregut, que és Quart Primera, que presentarà el seu tercer treball, que també està al caure. Han acabat les mescles ja, així que a principis de febrer ja podem trobar aquest disc, que no sabem encara com serà la portada, no sabem cap cançó tampoc, ja et dic, ara tot està molt hermèticament tancat, que hi ha un moment que hi haurà el boom, començaran a sortir cançons i de tot, i sabem això, que l'han gravat a Blind Records i que està a caure. Un altre nom propi, que jo aposto perquè serà el boom d'aquest any. A tu t'agrada? A mi m'agrada molt, i crec que serà un dels noms propis d'aquest 2015 que enguany arriba, i que serà, sens dubte, la revelació, o la revolució d'aquest any. Jo aposto per ell, i és Joan Rovira. És un músic que encara no ha editat cap disc, que és del moment dels que estem parlant l'únic debutant, i que al mitjans de febrer traurà el seu primer disc en solitari, i que pinta molt bé. I per què ho creus? Clar, que serà aquesta revelació? Perquè a nivell dels altres sí que no he pogut escoltar cap cançó, amb Joan Rovira sí que n'he escoltat. No gravat en estudi, sinó que el que ha estat fent és com a diferents acústics, amb un baix, una guitarra i una bateria, però gravats una mica més professionalment, i així que podem escoltar una mica els tastets o el que ha de vindre. Aquestes cançons sonen molt bé. Per això i molta gent que a més el va escoltant, als directes fa molt bon espectacle. Jo estic convençut que serà un debut a tindre molt en compte i que aquest any serà molt important per Joan Rovira. I quin és el seu estil? Mira, si l'estem escoltant així de fons, és el... Sí? A veure. M'agrada dir el que dic, m'agrada fer el que faig, m'agrada ser com soc i m'agrada anar on vaig, m'agrada l'aigua clara i el xocolata espès. Molt bé. És una línia pop, rock, és una mica també amb una mica de no sé com dir-ho, de folk, i que té molt bona pinta. A més va estar presentant-lo al Foyer del Liceu ara al desembre, i que entrarà molta força, estic segur, ja et dic. La meva aposta per aquest any de revelació, de revolució d'aquest any, Joan Rovira amb el seu primer disc que sortirà al febrer. Uri, em diuen que triïs un. Un, sí, doncs... Perquè de la llista ens quedarem a la meitat. Doncs mira, seguim a... Bueno, fem un repàs així ràpid de tots els que tenim. Vinga, un minutet. I ens anem fins al final. També aquest any sortirà els nous treballs de Brinai, Papete Marieta, que estan gravant, la companyia elèctrica d'Arma torna, i també tornaran Obeses, que ja vam parlar l'últim el primer dia que vaig sortir aquí. Que també t'agraden. M'encanten. Espancat, tenen previst la sortida al setembre. I Maia i Nou Son estaran també allà presentant nous treballs, que ara mateix estan molts grups gravant, molts grups a l'estudi, i a partir de, ja et dic, la setmana que ve ja comença a sortir la nova tirada amb Nyandú, al febrer seguim amb Teràpia, Blaumut, Catarres, i aquí fins al final d'any estarem cada setmana, jo penso que un o dos discos nous tindrem, així que no ens avorrirem pas aquest any. Oh, i tant, que no, i escolta'm, a fer producció, eh? I tant. Anava a dir fer colzes, però també a fer producció perquè puguin venir tota aquesta gent aquí al Pensió Completa. Hi haurà feina. Gràcies, Uri. Igualment, que vagi molt bé. Fins d'aquí uns dies. Que vagi bé. Nosaltres marxem, tornem demà a 2:15 aquí al Pensió Completa, mentre les xarxes i a tlb.cat. Fins demà, bon dia.